Hola, sóc la Sònia. Vull parlar amb tu. Quan arribes a l'escola, no sabem qui ets. Ni el teu nom. Ni sé quants anys tens. I tampoc d'on vens, ni on vols arribar. Però hi ha una cosa que sí sé. I és que vols ballar. I que és possible. No importa si aquell pas no et surt o si et vares a equivocar. No importa. Perquè el de veritat importa és que tu creguis en tu. I aquesta és la manera d'aconseguir les coses grans. Perquè creu-me, si tu sapiguessis els cops que m'han dit que no podria fer-ho, no t'ho podries imaginar. I estic segura de que de fer-los cas tampoc seria aquí, avui, amb tu ballant. Per això, avui et convido a que comencis aquest somni. Doncs jo somiava que ballava amb tu, i ara ets tu, part del meu somni. Gràcies per formar part de mi. Gràcies per formar part del Dance Me.